Benvinguts tots, en nom de Resolverba, sigueu benvinguts. Com sabeu, nosaltres hem obert sempre, i especialment a Òmnium, naturalment, sempre que esteu a casa vostra i sempre que vulgueu, ja ho sabeu com som. Jo no he de dir res més perquè heu vingut pel francès, per tant, jo callo, ja tenen el nostre nom de Benguà. Molt bé, primer de tot, moltes gràcies a tothom per venir, moltes gràcies, com sempre, a Resolverba, aquesta entitat tan emblemàtica de la nostra ciutat, per acollir-nos, per cedir-nos, deixar-vos a aquesta sala, que a la ciutat de Lleida disposar de sales és un privilegi i qui Resolverba mos la cedeix i mos deixa participar sempre mereix un agraïment molt gran. Com sabeu, aquest any, nosaltres, com a Òmnium Lleida Ponent, celebrem el 50è aniversari de la creació de la nostra seu aquí a Lleida. Òmnium havia nascut 10 anys abans, per tant fem 60 com a entitat a nivell nacional, i com tots sabeu, el pensament d'Òmnium, la voluntat d'Òmnium, es resumeix molt en les 3 paraules que ens acompanyen sempre des del nostre naixement, que és llengua, cultura, país. Avui parlarem del primer d'ells, el primer dels conceptes aquests, com és la llengua. Quan va néixer Òmnium, la preocupació per la llengua era una preocupació molt gran perquè les circumstàncies segurament podien fer pensar el perill de la persistència de la llengua. Se va treballar durant molt de temps, se va aconseguir una estabilització segurament que moltes vegades havia pensat difícil i ens trobem en canvi ara en unes circumstàncies en les que crec que com a societat, com a país, com a entitat nosaltres, però també especialment a nivell institucional, s'han de prendre algunes decisions valentes per aconseguir directament la supervivència de la llengua. Crec que molts de vosaltres sou coneixedors de les últimes estadístiques que estan posant bastant en relleu el perill que corre la nostra llengua simplement per una raó tan senzilla com és la rebaixa en l'ús social del català. Com se canvia això? Doncs segurament el primer que hem de fer és ser conscients d'aquest perill. Ser conscients d'aquest perill i ser conscients també de les circumstàncies socials que envolten el nostre país a dia d'avui, en l'any 2021. Per això estem molt contents que el Francesc mos acompanyi avui, perquè ell és un activista polític de fa molts anys, un activista pel país, un activista pels drets polítics del nostre país, però també és un gran analista de dades. I en aquesta vessant següent d'analista de dades, l'ús social de la llengua és un tema que ha tractat amb molt d'interès i sincerament amb molta valentia, perquè s'ha atrevit a plantejar coses que segurament ens poden xocar a molts de nosaltres. Si us he de ser sincers, jo no, perquè com molts de vosaltres sabeu, jo no soc d'origen català, jo vaig venir aquí l'any 88, per tant, la meva experiència respecte de la llengua, i com dic sempre, és que jo parlo català malgrat els catalans. I és així de bèstia i és així de dur. I això el que m'ha portat a jo és que sigui molt radical en un concepte, i és que no canvio mai de llengua. No canvio mai de llengua perquè crec que és totalment injust i ningú no es mereix el sobreesforç que, per exemple, jo, com tanta d'altra gent, el meu no és un cas excepcional en cap concepte, vam haver de fer per aprendre la llengua. El català ha de ser llengua de trobada, ha de ser llengua de cohesió, i per això el primer que hem de tenir tots els catalanoparlants clar és que ha de ser la llengua vehicular en totes les circumstàncies al nostre país. No hi pot haver cap renúncia respecte de la llengua. Cap ni una, perquè si no, el que estem fent és que no sigui necessari l'ús de la llengua. Això no vol dir que haguem de ser integristes en l'ús de la llengua. No pot ser, perquè allunya tant les posicions bonistes aquestes d'un canvi immediat de llengua com les posicions més integristes. Si jo la primera vegada que em vaig llençar a parlar català m'haguessin corregit constantment o fins i tot s'haguessin preocupat de mi, jo no sé si hagués continuat fent aquest esforç de parlar català.
Si avui parlo català, si avui me sento català, i també potser m'ho haureu sentit explicar més d'una vegada, és com a conseqüència d'un professor de filosofia de l'Institut Gili Gaia. Quan jo vaig arribar aquí a Catalunya l'any 88, tenia 16 anys i estava exempt de català, venia d'Espanya i per tant estava exempt de català. Al gener me vaig llançar a fer el primer examen de filosofia, diguéssim, per dir-ho finament, en un protocatalà. Doncs el professor de filosofia, quan van corregir els exàmens, va sortir al mig de la classe, va agafar el meu examen, era el moment de la campanya aquella de Som 6 milions. Doncs va sortir davant de tota la classe i va dir: avui som 6 milions i 1. Així se guanyen parlants, així se guanyen catalans. A partir d'aquí, moltes gràcies a totes, a tots, per compartir aquesta estona amb nosaltres i us deixo amb un gran amic, amb el Francesc, que ens farà una xerrada espectacular. Gràcies. Doncs bé, moltíssimes gràcies a Andreu, a Òmnium, Les Alberga per l'acollida, a tots vosaltres per haver vingut avui. Realment és un plaer estar aquí amb tots vosaltres i poder compartir algunes reflexions que jo crec que és sobre un tema que, per començar a dir, que si estem aquí és perquè ens interessa a tots, que és la nostra llengua, la supervivència de la nostra llengua. Em podria remetre un moment, no és el tema, però jo crec que per situar-nos ens ajudarà. L'amic Jaume Clotet, en un article, va fer servir un terme per referir-se a la vivència de Catalunya, diguem-ne, el que ha passat històricament a Catalunya des del 1714, que parla del genocidi invisible. El genocidi invisible, que és aquesta persecució sistemàtica de persones, llibertats, exilis, repressió sistemàtica que ha patit el nostre país, la nostra gent, els nostres lluitadors. Però també la nostra llengua, evidentment. És a dir, al costat de les llibertats i dels nostres lluitadors, dels nostres representants polítics sistemàticament perseguits, del primer a l'últim, del president fins a l'últim lluitador, el gran objectiu d'aquest genocidi invisible, d'aquesta persecució sistemàtica de l'estat espanyol en relació a Catalunya, també l'estat francès, ha sigut eliminar la llengua catalana. El miracle de la supervivència de Catalunya com a nació, amb entitat política i amb voluntat de ser, i el miracle de la supervivència de la nostra llengua, amb la sistemàtica persecució d'aquest objecte, ens en podem sentir molt orgullosos de nosaltres mateixos, del que hem fet, de com hem aguantat i de com estem lluitant per la nostra llibertat, però també per la nostra llengua. En aquests anys, el període en què la llengua catalana ha pogut ser usada amb certa naturalitat, són mínims, són irrellevants en relació als centenars d'anys, als segles de persecució, quan no d'una manera o d'una altra, quan no tallant la llengua, prohibint, etc. Llavors, com a molt, períodes de tolerància, com a l'ús domèstic, evidentment fora de qualsevol realitat, fora de tot això. I això s'ha de tenir en compte, perquè si la llengua catalana, insisteixo, també ha sigut l'estat francès, però evidentment ara pel nostre context farem una referència a l'estat espanyol, a la nostra realitat de la Catalunya del Principat, és aquesta persecució sistemàtica. Aquesta mateixa setmana, avui és divendres, aquesta setmana s'han realitzat les proves d'accés a la universitat. Divendres, una entitat que no coneixia ningú presenta un recurs davant del Tribunal Superior pel tema de la llengua amb la que s'haurien de desenvolupar les proves d'accés. I dilluns, unes cautelars del Tribunal Superior obligant a la Generalitat a que aquestes proves, Generalitat i universitats, una cosa que era materialment impossible, però és que és sistemàtic. És que és sistemàtic. Però després veurem, deixo aquí una dada i després la veurem com la contextualitzem en altres circumstàncies. Dels més de 40.000 estudiants que han fet la seva activitat, el dret a fer-la en castellà sempre l'ha tingut. A demanar l'examen en castellà sempre l'han tingut. Són 55 estudiants dels 40.000 que han demanat fer-ho. La resta l'ha fet amb total normalitat. És això el que no suporta. És a dir, que es pugui viure... Escolti, però no em generi un problema pel que fa, perquè per sort, el nostre país, en aquests anys,
marcats per moltes altres bestieses, però hem aconseguit un sistema, que després ho veurem en algunes dades, que us explicaré, que permet avançar. La conclusió, i ara vaig a la bestreta, el que hauria de ser la conclusió final, però l'anticipo ara, perquè ajudarà, jo crec, a entendre el d'allò. Sí, el català ha sobreviscut i ha arribat fins als nostres dies gràcies a tots nosaltres i a les generacions que ens han precedit, evidentment. Però garantir el futur del català, per mi, i per això també el nom de la xerrada que avui us faig, garantir aquest futur plenament, no com un acte d'heroisme diari, sinó amb naturalitat de qualsevol llengua, amb una llengua parlada per 10 milions de persones, és que tinguem un estat propi. Sense aquest estat propi, estarem que qualsevol jutge, ara, doncs avui una cautelar per això, demà una d'allò per un altre, demà no sé què, és que estarem sempre pendents d'això. L'enemic de la llengua catalana i de la seva plena normalització i naturalització dintre del nostre espai social i de país no són altres llengües, és un estat que té com a objectiu perseguir sistemàticament la llengua catalana. I això és així. I la relació, jo me'n recordo d'un llibre que em va impressionar molt, que era la persecució política de la llengua catalana. Jo vaig estudiar dret. Escolta, és que era un llibre, em sap molt greu perquè no recordo l'autor, era molt conegut. Exacte. Sí. I era tota la relació d'ordres, lleis, normatives i persecucions sistemàtiques durant tots aquests centenars d'anys de la llengua catalana. Que hàgim arribat avui, que puguem estar allò, és mèrit dels que ens han precedit, sens dubte, i d'això que reclamava l'Andreu, de la persistència en l'ús de la llengua, de mantenir la nostra llengua. Ara, en aquest context, no tenim l'Estat encara, esperem que el puguem tenir aviat, però jo dic, necessitem l'Estat per garantir, per eliminar, és a dir, perquè un Estat, al cap i a la fi, és l'únic que ens permet posar en marxa tots els mecanismes que en segle XXI permeten garantir que estarem en igualtat de condicions amb la resta de llengües. No estarem per sota, no estarem sotmesos a un permanent escac a la llengua. Per tant, sí que és molt important disposar de l'Estat per poder avançar en aquesta línia. Mentrestant, estem nosaltres. I també té a moltes altres coses, no només les entitats que han perseverat, com per exemple Òmnium, des de la seva fundació en la cultura i en la llengua, sinó moltes altres. I ens té... Tenim a la nostra societat una sèrie de mecanismes que després ara ho veurem en algunes dades, no us inundaré de dades, només he seleccionat 5 o 6 diapositives que em sembla que serveixen per poder explicar unes quantes coses. Doncs hi ha mecanismes que funcionen. Hem d'estar orgullosos, els hem de protegir, perquè això és el que ens permet guanyar el futur. Abans d'entrar en matèria, per què aquest títol complex de població, llengua, identitat i independència? Quan parlem de la llengua, com sovint passa també quan parlem amb altres elements, quan parlem de dades, agafem, dos dades, les comparem i traiem conclusions. Això és perillós de fer quan treballes amb dades. Importa més el context, importa més què hi ha al darrere d'aquestes dades. Si jo et dic, aquí tenim 15 i aquí tenim 20, sí, és més 5, però què hi ha al darrere d'aquest més 5? Per què hem passat de 15 a 20? Què hi havia el 15 i què hi havia el 20? És igual, el 15 érem iguals, tots en el 15 que en el 20? No tot al voltant del 15 del 20 és igual i ha passat per una cosa? O per què no mirem, contextualitzem i donem importància als factors que fa que podem tenir 15, que podem tenir 20, com podíem tenir 10 o com podíem tenir 25? Si no trobem, és a dir, si ens quedem amb una flaçada, no som capaços d'entendre què és el que hi ha al darrere de les coses. I jo crec que les dades, evidentment les dades en marquen una xifra, però més que una dada és la interpretació, allò que et permet explicar aquella dada, allò que hi ha al darrere d'aquella dada i que ens permet dir, vale, és sobre això sobre el que hem d'actuar, és això el que explica les coses. Sí, aquest més 5 ja és una cosa, però jo vull saber què hi ha al darrere. I avui intentarem veure algunes coses que per mi estan al darrere o al voltant dels percentatges en ús de la llengua
i d'elements que per mi són cabdals si volem arribar a aquest objectiu que us he assenyalat al principi de disposar d'un estat propi. Anem a veure... Jordi, em sembla que ja tenim un problema. Sí? Vale, ja està. Espero que no passi. Mireu, com es mesura la salut del català, com es mesura els usos lingüístics del català? Seré molt breu. Ja des de fa bastants anys, aquí us he posat les quatre últimes realitzacions. Hi ha una mega enquesta, macroenquesta a Catalunya que es realitza entre l'IDESCAT, entre la Direcció General de Política Lingüística, etc., que és l'enquesta d'usos lingüístics. És una enquesta que es fa a més de 8.000 persones i en la que s'estableixen, podríem dir, 3 nivells en relació al que és l'ús de la llengua. Quina és la nostra llengua inicial? La teva llengua inicial. Això és una cosa que tothom sap. Quina és la primera llengua que vas parlar? Si jo ara us pregunto, quina és la vostra primera llengua que vau parlar? No ho heu de pensar, hòstia. Ho sabeu tots. Ara, si jo us pregunto, i quina és la vostra llengua pròpia? La considereu com a llengua pròpia? Bé, aquí ja, potser vosaltres no, però la gent diu, bueno, la meva llengua pròpia és tal. Perquè aquí ja hi ha aquella llengua inicial que tu, nadó, neixes, creixes, la primera llengua que t'han parlat, la llengua materna, se'n diu també de vegades. Doncs tu ja en un acte de presa de consciència consideres que aquella llengua inicial pot o no ser la teva llengua pròpia, la que tu consideres com a pròpia. Aquí ja hi ha una adhesió a una certa realitat lingüística vinculada al país. I finalment un tercer element, que és la teva llengua habitual. Molt bé, tu saps la teva llengua inicial, tu saps la teva llengua pròpia, però quina és la teva llengua habitual? És a dir, la llengua amb la que habitualment desenvolupes la teva activitat personal, professional, diària. Aquesta ja és més complicada, perquè bàsicament en algunes coses, però dius, vale, un dibuix general. Què ens trobem aquí? Fixeu-vos, per exemple, si jo us dic, fixeu-vos el 2003, que teníem que el 36% de la població és la... El 36% de la població del país deia que la seva llengua inicial era el català. El 2018 només ho diu un 32%. Us ho dic? Estem retrocedint. Fixeu-vos que el castellà, que seria el groc, teníem 56, 55, 55, 53, també ha baixat, però bé, nosaltres aquí el que ens importa és la visió del català. Molt bé. Aquí tenim un problema amb el perquè amb dues, que seria aquest 3%, és a dir, la meva llengua inicial, de molts de nosaltres també potser va ser català i castellà, depèn de la nostra família, etc. Però allà també el 3%, per tant, aquí no ha crescut, per tant, estem perdent. Estem perdent gent que des de neix, doncs la seva llengua és el català. I fixeu-vos encara més, si anem llengua habitual 46%, llengua habitual 36%, aquí ja hi ha 10 punts. Dius, hosti, què està passant aquí? Aquí és on diu, estem en una situació de... Permeteu-me que avanci a la següent diapositiva i comencem a explicar certes coses. Vale, població. He començat per allà. Què és el que passa quan agafes les dades d'allò, jo us pregunto el 2003 quanta gent tenia la llengua habitual en català, quan pregunto el 2018. Què ha passat del 2003 al 2018? Jo crec que aquell dia no cal que us ho expliqui, però de vegades cal posar les dades. Al 2000, la població nascuda fora de l'estat espanyol eren 250.000, ara residents a Catalunya. Per tant, en aquesta societat que estem preguntant-li sobre els seus usos lingüístics, eren 253.050. El 2020, aquest 2020, l'any passat, són 1.589.000. És a dir, en el que portem de segle XXI, en aquests 18 anys de segle XXI, aquests 20 anys de segle XXI, és 1.331.805 persones que han arribat al nostre país. Ara el que és un dels fluxos migratoris més extraordinaris que s'ha donat a cap país. Perquè la nostra població és aquesta.
És a dir, nosaltres no tenim 100 milions d'habitants, com tenen alguns països que estan tenint o 50 milions o 40 milions. Estem parlant d'un país que tenia 6.200.000, ara som 7.700.000 i hem tingut, sobre aquests 7 milions, és un això. Per què ho explico? No per entrar en cap d'allò, sinó perquè, oi que fins i tot qualsevol de nosaltres podria dir, hòstia, això segur que té un impacte quan surti al carrer i parli. Perquè si de cada 7, un o de cada 6, un ha nascut fora de l'estat espanyol, ja no fixem-nos ja, evidentment, en el que queda, per dir-ho de manera, del que havia sigut la segona gran onada migratòria que ha tingut aquest país en el segle XX, que és dels anys 60-70. Aquí fixem-vos que hi ha aquest 1.700.000 i aquí està baixant, en aquest cas hi ha una pèrdua de quasi mig milió de persones. Per què? Perquè aquell gran flux provinent de la resta de l'Estat va anar baixant en nombres. Però si us fixeu, clar, això configura els nascuts a Catalunya. Nascuts a Catalunya, fills de famílies de qualsevol origen, nascudes a Catalunya, nascudes a la resta de l'Estat, o nascudes a Llatinoamèrica, nascudes a l'Àsia o nascudes al nord d'Àfrica o a l'Àfrica subsahariana. És igual. Aquesta és la nostra realitat de població. Per tant, quan ens preguntem quina és la llengua habitual, tornem a anar un moment, clar, és que tenim 1.300.000 persones més de cop al país, perquè és que 15 anys, 16 anys, en termes d'una societat és res. En termes, no res, tenim un flux, una onada migratòria molt gran. Si això ens pensem que no té impacte, és que siguem uns il·lusos. És que seria desconèixer i negar la nostra realitat. Per tant, quan mirem, què és el que vull dir amb això? Que quan mirem les dades d'usos de llengua, hem de mirar també què hi ha al seu voltant. I això és una dada que condiciona la resta. Què vol dir això? Simplement que l'hem de tenir present. Com actuem amb això? Com fem que, malgrat això, que hem gestionat extraordinàriament, estem parlant de 1.230.000 persones, vol dir socialment, vol dir escolarment, vol dir sanitàriament. No hi ha hagut cap problema, pràcticament. És a dir, com a país hem fet una gestió modèlica de la integració, de l'assumpció, de tot aquest enorme flux en tan poc temps al nostre país. Lingüísticament, som capaços també d'aconseguir arrossegar aquest flux cap a uns usos lingüístics en el que el català hi sigui present? És a dir, que el català no estigui absent d'aquesta situació? Anem a veure per què jo crec que sí. Perdona, torno aquí una cosa. Mireu, anem aquí, el 2018. Per què el català, malgrat tot això que us he explicat, és a Catalunya, és a dir, en aquest context poblacional, el català és a Catalunya insuficient, però és l'única llengua que creix. Tenim un 32% que el català és la seva llengua inicial, però tenim un 36% que és la seva llengua habitual o pròpia. Per tant, són 4 punts més. I tenim aquest 3% i aquí és un 7%. Amb dues vol dir, són dues, però també és el català. Per tant, fixeu-vos que són 4 punts aquí i 4 punts aquí. Són 8 punts més. Mentre que el castellà baixa. I mentre que altres llengües també baixen. És a dir, missatge, dius, de moderat, de dir, alguna cosa passa perquè, malgrat aquesta dificultat de caràcter social que hi ha dels fluxos demogràfics aquests que hem tingut, resulta que l'única llengua que guanya en persones que la consideren la seva pròpia o la seva d'ús habitual, no sent la seva llengua inicial, l'única llengua que és el català. Després mirarem alguna cosa en relació a això, però això que quedi així. És a dir, per tant, diu, sí, efectivament, tenim una situació, ja ho hem vist, que ha baixat, però també hem vist alguna de les causes que ho pot explicar. Potser segurament no totes, però jo l'únic que volia avui és convidar-vos a que dir, bueno, quan tinguem dades al davant, pensem en moltes de les coses que hi ha darrere de les dades. Fixeu-vos ara a una cosa que us deia abans, i que té molt a veure amb l'Andreu abans ens cridava a tots nosaltres com a persones a mantenir un ús actiu del català, efectivament, cal. Però en aquesta taula, per mi,
el que es demostra és que els mecanismes del país en relació a la nostra llengua, malgrat tot, funcionen d'una manera o altra. Fixeu-vos en això. Nascuts a Catalunya, entre les persones nascudes a Catalunya, el català, per un 87,1% tenen coneixement de totes les habilitats, que vol dir entendre, vol dir parlar-lo, vol dir escriure i vol dir llegir-lo. Nascuts a Catalunya. Nascuts a Catalunya. Què passa? Clar, quan anem a mirar nascuts a la resta de l'Estat, baixa un 27%. És a dir, però tornem als fluxos migratoris que han provocat quan va arribar la població que ara està nascuda a la resta de l'Estat, més enllà de l'Andreu, per dir-ho d'una manera. La majoria són gent que va arribar als anys 60-70, que no va passar per cap escola catalana, és la gran diferència, i ja està aquí. Fixeu-vos que els nascuts a l'estranger és un 35,2%. Han arribat ara. Els mecanismes del país ja són diferents del que eren quan van arribar aquests als 60-70. Però encara un punt més. Fixeu-vos que l'enquesta del 2013, la variació en relació al 87,1 són 3,4 punts per sobre, ara. És a dir, malgrat tot, hem passat d'un 84 aproximadament, que hi havia un 83, i pico, 83,8%, a un 87. Hem crescut 3 punts. Això són els mecanismes del país. Això és perquè el país té una docència com la que tenim, un ensenyament que tenim, una escola com la que tenim, amb un sistema d'immersió lingüística que permet això. Això permet la immersió lingüística. Per això la immersió lingüística és una de les grans coses que hem de protegir. I per això saben molt bé els que l'ataquen de manera furibunda, com són els de Ciutadans, sabien perfectament el que feien. Si es carrega la immersió lingüística, es carrega això. Entre altres coses. Però també això. També això. Que de 40.000 alumnes que avui han fet que aquesta setmana han fet la selectivitat, només 55 hagin demanat l'examen en castellà. És l'èxit d'aquesta escola i del model d'immersió lingüística. I per tant, jo crec que això val la pena posar-ho en valor. És a dir, entre la gent nascuda a Catalunya, fixeu-vos els percentatges. Nascuda a Catalunya, estem parlant de... Què és el que passa? Llavors diuen, però llavors l'ús social com es pot ser tan baix? Aquí hi entrem en altres coses, però valorem les coses cadascuna al seu punt. I efectivament, l'ús social és més baix, ja ho hem vist abans, que fa 10 anys o 15, però ha crescut així, ja és alguna cosa. Ara permeteu-me, aquesta va ser més ràpida. Una altra, parlava d'identitat. Abans parlava d'aconseguir l'estat propi. Propi és la independència. Per què és important que el factor llengua, com abans comentava l'Andreu també, no el convertim en un factor divisiu? Perquè ja ho és, si ens descuidem i no protegim i no actuem en aquell que han d'aliar un sol poble, la llengua, que per això també l'unionisme, fixeu-vos que sempre ha intentat atacar, combatre l'independentisme, no amb arguments, sinó de manera identitària, apel·lant a la identitat, apel·lant a la llengua. Per què? Fixeu-vos. Això, ara estem en una altra enquesta, que és el baròmetre d'opinió política que publica el Centre d'Estudis d'Opinió, que és la millor enquesta que es publica a Catalunya. La mostra és més petita, són 2.000 persones, no són les 8.000 que tenia l'enquesta anterior. Hem fet un creuament molt simple. Llengua inicial, aquesta ningú s'equivoca en relació a què és. La teva llengua inicial i vostè voldria independència per Catalunya, sí o no? Fixem-nos. Llengua inicial català. El 74% dels que la seva llengua inicial és el català votarien sí, volen independència. Només un 20% diu que no. Entre els que la seva llengua inicial és el castellà, un 23% sí, un 69% no. Entre els que deien amb dues llengües, 54% sí, 38% no. Què us vull dir amb això? Cridava l'atenció sobre el potencial divisiu que té la llengua i té els factors d'identitat.
I nosaltres que volem la independència, jo que vull la independència, no vull donar cap arma als que ens volen impedir la independència en termes socials que sigui divisiva i que m'aparti, m'allunyi a mi de fer la independència. I si convertim el català aquí en allò de no, perquè tu ets un color o perquè tu no sé què, si ens xalem en certes coses i cedim, si ens perdem en aquestes coses, estem fent el favor a Ciutadans i tot l'unionisme que ha volgut convertir la llengua en un factor divisiu. Per què? Per impedir que l'independentisme creixi. Nosaltres hem de créixer per aquí. Què vol dir això, d'alguna manera? Vol dir, escolta, si el 56% dels catalans, la seva llengua inicial és el castellà forma part, ens agrada dir-ho, de la realitat d'aquesta nació. Forma part d'aquesta realitat. Jo no estic dient que sigui llengua pròpia ni d'allò. Estic dient que ningú pot negar aquesta realitat. Perquè si ens neguem a nosaltres mateixos, si neguem aquesta realitat, si la volem convertir en una deformació, escolta, és que jo només estic dient que quan ens ficarem en un liu que ens perjudicarà en un objectiu polític molt clar per mi, que és la independència, que és per mi l'únic que assegura el Al costat d'això, trobem, ja sé que no és el tema de lleu, però si no us ho volia posar com a factor de contrast, elements, si hi ha això, elements divisius, aquí els veiem, també tenim factors inclusius. Per exemple, aquesta. Això és sobre gent que diu que té intenció de votar que sí al referèndum. Fixeu-vos que aquesta línia blava, el que ens està dient és que entre gent que se sent només espanyol o més espanyol que català, voten sí quan creuen que la situació econòmica del nostre país, personal i col·lectivament, seria millor. Ergo, si hi ha factors divisius, també en tenim inclusius. Inclusius vol dir que dius, hosti, si és que ho estic veient, si és que jo em puc sentir molt espanyol, per a mi, que Catalunya sigui independent, són menys oportunitats per mi, pels meus fills i per la societat. La gent que arriba a aquesta percepció és aquesta gent que quan mirem la llengua catalana castellà votaria sí a la independència. Perquè diuen, d'acord, la meva llengua inicial pot ser el castellà, jo em puc sentir espanyol, més espanyol que català, però soc perfectament conscient del que està passant al meu país i del que implica tenir independència o no tenir-la. Factor inclusiu. Factor inclusiu, que són els que hem de percebre. I també la llengua. Clar que sí, la llengua dona oportunitats a tothom. La llengua no és un càstig, no dic posem el català. No estàs castigada per la català. És que el català t'obre portes, el català et dona possibilitats, el català és una llengua que pots parlar, que pots llegir, que pots disfrutar, que pots gaudir. No t'estem condemnant el català, t'estem aportant el català. Per tant, plantejar les coses de manera inclusiva, en contra de manera divisiva, és un factor clau en qualsevol escenari que mirem a la llengua catalana. No vull allargar molt, però sí que en relació a aquestes coses que us estava comentant, també hi ha alguna altra que a mi m'agradaria cridar l'atenció. Evitem el catastrofisme i l'alarmisme en relació a la llengua. No ens porta enlloc. Siguem realistes, és a dir, tinguem consciència de la realitat quan valorem les coses. Què us suggereix aquest titular? Va sortir tot arreu. Emergència lingüística a les universitats. Tu llegeixes que hi ha una emergència lingüística i dius, jo miserable que l'ha de ser en català. S'estan quedant sense classes en català. Si jo veig una emergència, penso al servei d'emergències, és el 112, truqui al 112, que vingui la policia, que vinguin els bombers, que vinguin les ambulàncies. Està passant alguna cosa gravíssima. Emergència lingüística. La realitat de les nostres universitats públiques. Nombre d'assignatures en llengua d'impartició. El curs 2014-15 hi havia 16.122 assignatures impartides en català. Aquest curs 2018-19, sempre això són dades que fem a curs tancat,
eren 19.128 assignatures impartides en llengua catalana. Davant 7.775 en castellà i 6.999 en terceres llengües, bàsicament en anglès. Bé, doncs, no sé, jo la vaig dir, podem parlar de moltíssimes coses en relació de la llengua catalana dins de la universitat, però emergència? Això ens reflecteix una emergència lingüística? Bé, analitzades les dades, perquè és que els professors es canvien de llengua. Analitzades les dades a través del Consell Interuniversitari de Catalunya, un òrgan en el que estan presents, a banda de la Generalitat de Catalunya, totes les universitats catalanes, es va fer obrir una investigació per saber quants casos s'havia produït aquest canvi, és a dir, que tens un professor que t'ha dit una assignatura al grup professor que farà l'assignatura en català i que l'acaba fent en una altra llengua, bàsicament el castellà. Bueno, després de 19.000, quantes he dit? 128, 25 casos hi va haver. Totes les universitats catalanes. Home, vale, s'ha obert un protocol per tal que aquelles assignatures que estan anunciades en una llengua no es canviï la llengua. Bé, perfecte, és que correcte, això cal fer-ho. Si jo m'he matriculat una assignatura a grup perquè es feia en català i resulta que s'està fent en una altra llengua, doncs hi ha un protocol, s'ha activat un protocol. Home, però jo el qualificaria que de 19.128 ens trobem 25 casos, emergència potser és una mica excessiu. Lingüísticament potser també hem de mirar la comprensió sobre les paraules, l'ús encertat de les paraules. Pot ser coses que hàgim de corregir, però com a emergència potser reservem la paraula per una situació que no és la que s'està reflectint en aquests casos. I ja està. Això era bàsicament tot el que us volia comentar en aquests àmbits. Hi ha un factor també, aquest ja el comento més amb caràcter general. Ja sé que aquest és més complicat i totes aquestes coses, però em resisteixo a no explicar-lo, a no compartir-lo amb vosaltres, perquè no hi ha cap solució d'aquestes coses i depèn de moltes percepcions. Aquests debats, si la literatura feta per escriptors catalans feta en una altra llengua que no sigui el català, l'hem de considerar literatura catalana, sí o no? Bé, és un debat complicat i tenim arguments per totes les coses, però jo poso sempre un exemple. Vosaltres Cortatu el posaríeu com a rock radical basc, sí o no? Cortatu era un grup que hi havia del rock radical basc, Euskaldua i Abarmula Bertzale, no sé què. Bé, doncs cantaven en castellà, no? Per tant, és difícil. O, per exemple, pensaríem que la ciència catalana, ara aquesta setmana passada vau veure que l'INFO, que és un Institut de Ciències Fotòniques de Catalunya, un dels centres de recerca de més alt nivell que tenim, quan els científics de l'INFO fan una publicació, la publiquen en una revista i la publiquen en anglès, per tant no l'han publicat en català. Per tant hauríem de considerar que no és ciència catalana, allò és una aportació científica catalana perquè està publicada en anglès. Vull dir, no ens perdem en debats estèrils, que cadascú es qualifica com vulgui, tractem les coses d'una manera inclusiva. Ja sé que és d'allò, però no he volgut resistir-me a comentar-ho perquè tenim contradiccions internes entre nosaltres quan considerem una cosa. O sigui, a Cortatu sí que es radical basc i l'ICFO sí que és ciència catalana, però si jo escric demà un llibre de relats en castellà ja no soc literatura catalana. Hòstia, no plantegem debats que sabem que no ens porten enlloc, que guanyarem, sumem i que la gent s'autoqualifiqui com vulgui. Per tant, i ja per acabar, perquè no em vull estendre molt, perquè és divendres, perquè estem ja al mes de juny i perquè així també, si voleu, podem, si teniu preguntes que puc ajudar a respondre, doncs estaré encantat de contestar-les. Reiterar que sense aquest compromís per visionar com està la nostra llengua hem de tenir en compte moltes coses, que no ens conformem amb visions, un tall concret que ens presenta una visió concreta d'un allò que potser no està reflectint la complexitat de tot plegat. Però que, sens dubte, el futur de la llengua té ara bases sòlides en el nostre sistema d'educació, en una societat que sempre ha estimat i defensat la nostra llengua, i hem de continuar així, perseverant l'ús de la llengua, perseverant l'ús de la llengua, perseverant l'ús de la llengua i la necessitat de cara al futur de tenir un estat propi. Si no volem estar cada 2 o 3 dies sotmesos
a normatives, lleis, jutges que es vulguin sacrificar. Tenim dret a estar amb la llengua catalana al Parlament Europeu com a llengua oficial. Hi ha llengües oficials al Parlament Europeu que no tenen els milions d'habitants que té, de parlants que té el català. Per què el català no pot ser? Sabeu el que implicaria això? És que el català necessita un estat al darrere per poder tenir per la nostra llengua els mateixos atributs que tenen la resta de llengües. És una injustícia que no estiguem així. Però no ho aconseguirem sense tenir un estat. I jo ho tinc claríssim, per això ho estic compartint avui aquí. També, i ara això ja entro quasi per acabar en una petita anècdota personal. Jo vaig començar l'any 84 a la Crida de Solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes. I defensant Lluís Menor, i defensant moltes coses per l'etiquetatge en català, per totes aquestes coses. És important també que tot el que fem ho acabem fent ara també, diguem-ne, no diré això amb la revolució dels somriures i aquestes coses, no, però que ho fem amb complicitats amb la gent. No contra la gent, sinó amb la gent, complicitats. Poso una anècdota que a mi em va frapar. Al costat de casa, a prop de casa, han obert un restaurant mexicà, una cantina. Resulta que parlo dos xavals, el Jorge i el Manuel, que la porten, vas allà, comença a parlar, mexicà, no sé què parles. Jo els hi parlava en català, barrejàvem coses en castellà, quan veia que feia molt poc que havien arribat. Doncs eren els dos, gràcies a Déu, i som amics ara, són nets d'exiliats republicans catalans a Mèxic. Ells ja a Mèxic, els seus pares encara, però ells ja van perdre el català, han vingut a Catalunya, un dia em presenten els seus fills i que venien del col·le i els nens parlaven en català a mi. Veieu ja el procés. El Jorge i el Manuel no han nascut a Catalunya, estan en aquella fila que us deia, no nascuts a Catalunya, no escolaritzats a Catalunya, tenen un comportament. Els fills del Jorge i del Manuel ja s'adreçaven a mi, eren uns nanos així petitets, i ja s'adreçaven a mi en català. I el Jorge i el Manuel, cada cop em diuen més coses en català. No esperaré que el primer dia ja em diguin, si fa 2 anys que n'han arribat, els xavals ja tenen voluntat i complicitat, i d'allò i qual. Doncs, hòstia, obrim aquestes portes també a generar complicitats. A més, van generar complicitats que generen antipaties. Jo crec que això es fa créixer. I res més, que ha estat un plaer poder-vos explicar aquestes coses, compartir aquestes coses. Ho he intentat fer d'una manera així ordenada, tot i que eren conceptes bastant diferents, però com a mínim que tinguéssiu una pinzellada de coses que jo vaig mirant i tal, i que crec que ens serveixen per explicar com està funcionant. Moltes gràcies, Francesc. Espectacular el tractament de dades que fa, perquè segurament són circumstàncies que els números ens estan ensenyant un país que tenim i que hem de saber que existeix per poder posar totes les mesures possibles per protegir la nostra llengua. Res més, si voleu fer alguna pregunta, una aportació, una consideració. Hola, bona tarda. Hola. Quin creu que pot ser l'abast que va prendre la posició del govern francès a la Catalunya Nord amb aquesta oposició a que el català pugui ser una llengua vehicular a l'escola? No conec gaire el tema. Els últims anys, és a dir, quan jo estudiava, formava part de la FENEC i la FENEC estava aliada amb l'Associació Catalana d'Estudiants, que eren els estudiants catalans de la Catalunya Nord, de la Universitat de Perpinyà, i ens ajudaven mútuament, pujaven bastant, ens imposaven material, nosaltres érem més forts. Sabíem com era la Bressola, però vam desconnectar bastant les dinàmiques, etc. Aquests últims anys, per coses que evidentment tots sabeu, la implicació de la Catalunya Nord des del 2017 ha sigut extraordinària i això ha obert moltes portes. És una cosa que em desconcerta bastant el que ha passat a França, perquè és el mateix govern francès el que obre la porta a convertir en llengua de docència el català de manera habitual a les escoles, i és el mateix govern el que després la tanca, després de fer una cosa raríssima al d'allò. Però, en canvi, jo crec que l'obertura d'aquella porta
ha fet que hi hagi molta gent mobilitzada en aquests moments per exigir un dret que fa 20 anys no hi havia aquesta mobilització, la gent que d'allò portava la bressola i ja estava. Jo crec que s'han ficat és a dir, a l'obrir la porta i ara després diu, ui, el que ens ve, i l'han volgut tancar. Evidentment, l'estat francès, si l'estat espanyol ha anat contra la llengua, l'estat francès no se n'ha estat gens tampoc d'anar en contra de la nostra llengua, no? Per tant, jo vull creure que és desconcert de l'estat francès entre la lluita aquesta que tenen entre el Macron i la senyora Le Pen, és a veure qui és més fatxa en aquests moments, i que ja ens coneixem una mica a aquest escenari, de veure, quan comencen a lluitar qui és més fatxa sempre acaben rebent les minories, en aquest cas nosaltres. Però jo us puc dir que, per exemple, aquest estiu passat, d'allò, vaig encara anar a actes a la maternitat d'Elna o a l'Universitat Catalana de Prada. Hosti, l'ambient de la gent de Catalunya Nord, la implicació d'allò, no l'havia vist mai de les vegades que havia pujat. Jo sóc optimista en relació al moviment cívic i nacional a la Catalunya Nord i que no podran silenciar aquesta reivindicació, no ho crec. Però tampoc no ho conec més enllà d'aquesta percepció molt personal. Gràcies. Sé que has analitzat moltes més coses de les que has mostrat aquí, perquè no he vist algun dia. Territorialment, per què hi ha tanta diferència entre el que serien les dades de la Catalunya que ens has presentat i el que va ser a l'illa de la Girona o al Pirineu? La situació demogràfica està, bàsicament. En algunes de les dades que nosaltres... Fixeu-vos, hi ha dos efectes que d'alguna manera estaven en el que us he explicat. Si em permeteu, ara estem en tot de preguntes del programa americana perquè m'estic crustint de calor. Hi ha dos efectes... Hi ha dos efectes que hem de tenir en compte, insisteixo, és l'impacte migratori. L'impacte migratori 60, als anys 60, podríem vertebrar als anys 60, bàsicament de l'epicentre en tot el que seria Barcelona i ara metropolitana de Barcelona i Tarragona i ara metropolitana de Tarragona, bàsicament, no únicament, però bàsicament, fonamentalment, i ara tenim hem tingut aquesta elaborada, la que Lleida sí que ja té uns paràmetres diferents d'allò. Què és el que passa? En l'acollida ara i en l'acollida dels 60 o 70 no té res a veure, res. Per tant, els impactes poden ser diferents. Què és el que territorialment sempre s'estudia? Evidentment, hi ha una qüestió centre-perifèria, és a dir, en el centre de les ciutats, que és on resideix la població autòctona nascuda aquí normalment, tindria, si poséssim per dir alguna cosa, el color groc, i conforme vas obrint el perímetre descredent, fins i tot es van arribar a dir ciutats dormitori, doncs estaven concentrades amb persones vingudes directament, gairebé totes, des d'allò, inclòs perquè el meu pare era murcià i jo vaig créixer a la ciutat satèl·lit de Sant Ildefons. Però, per tant, i allò era... És que al meu carrer només hi havia dues persones que sabien parlar català. Estem parlant de pisos, de 9 pisos d'alts, 4 pisos per replà, 25. Molt complicat per tot aquest personal girar, conèixer, entendre, etc. I hi ha les dinàmiques després, quan t'agafen de gran, no et posaràs a veure TV3, quan estàs acostumat a veure una altra cosa, m'entens? No, és molt complicat. Però amb això, l'única que podem fer, doncs ho esborrem així d'una pinzellada. No, treballem amb això. Hi ha gent que ho està fent molt bé, i donem-los suport, impliquem-los. Les campanyes que està fent amb això dels jocs, coses d'aquest tipus, tot aquest tipus de campanyes que estan fent, que és per estimular, per aprendre, per promoure, són positives, aquestes sumen, aquestes són inclusives, aquestes són les que mobilitzen. Costa molt, però bueno, ja heu vist com la població aquesta que no va ser escolaritzada, que no va tenir capacitat d'acollida, la seva importància és una població d'edat molt gran, els seus fills ja parlen tots el català, que és que a sobre ho assumeixin com a llengua habitual o com a mínim com a llengua pròpia, que entri dintre del terreny sentimental o d'adhesió que implica també adherir-te al país, que és el que hem vist que passa molt lentament pel que són els seus interessos. Parlaven molt de la biblioteca sentir una visió més positiva. De sentir una visió més positiva, perquè no sé, potser parlo per mi,
hi ha estones que se'm gira bastant a mi. Pel que fa, per exemple, al llenguatge del dret, fa anys i panys i anys i panys que cada vegada, cada any, és que baixa una mica l'ús, baixa una mica l'ús, clar, si baixa una mica més, aviat ho farem en llatí, perquè no, en català no. Avui he tingut una alegria, perquè he anat a signar una pòlissa d'assegurança de tablís de cotxe amb Allianz, en català la primera plana a la Rafael. Dius, mira, una cosa que no m'esperava. Sí que no l'esperava, perquè he insistit des del primer dia. Vull la pòlissa en català. Vull la pòlissa en català. I he arribat a la conclusió que això del català és com la Covid. Ha de ser, han d'arribar a la RT 1. I ja està. Perquè com més en parlem, més arguments donem. I ja anar encomanant. Demanarà vostre... I encomanant. No, home, això no hauria de ser un... És a dir, quan, per exemple... No ho hauríem de fer nosaltres, d'acord? No, hauria de ser normal, és a dir, la pòlissa, doncs, evidentment, normal és que estigués en català, o si vostè en català, però que no fos un heroisme que estigués la pòlissa en català, només faltaria. Però bueno, aquí, per això dic que sense estructures d'estat, totes aquestes coses queden en mans de la reivindicació individual. I ja està molt bé, ho fem, i ho hem de fer, ho hem de seguir fent. Però jo per això dic, per això vaig situar la paraula independència d'allò, perquè és que sé que és l'únic que ens pot garantir a mig termini o en el futur que la nostra llengua no estigui permanentment depenent del que nosaltres estiguem burxant allà al darrere per fer-la. També us dic una cosa, si cada 20 anys tinguéssim els fluxos migratoris aquests que hem tingut aquest d'allò, doncs mira, o ens posem tots a venir aquí com amb una natalitat que desbordi la natalitat fins ara desconeguda, o acabarem minvant també els percentatges. Doncs això, d'allò, parèntesi, diguem-ne una mica d'allò, però és que és cert, és que és un miracle que amb aquests fluxes estigui la salut encara del català dintre, evidentment, de que està perdent ús, però clar, és que està perdent ús perquè és que tenim uns impactes poblacionals que són els que són. I per tant, com que això nosaltres tampoc som estat, no podem decidir sobre això, no podem integrar, doncs sort tenim que tenim mecanismes d'integració molt positius que permetem arrossegar, perquè és que si no estaríem, ja hauríem desaparegut ja. Alguna pregunta més o intervenció? A més, quan parlem de la gent que ha vingut als anys, als anys 60, evidentment que quan van arribar es van trobar una estructura totalment castellana. No només castellana, prohibit, el català prohibit, per tant... Era tolerat a la intimitat. Tolerat a la intimitat. No podien anar a casa per casa. Ni a casa. escola, Clar, ni cap institució tenia a fer una gestió, perquè hablar en cristiano jo el tinc matxacat. Però és copiat i castigada i coses d'aquestes, no? Per tant, també aquella realitat de quanta gent amb ganes o sense obligatòriament estaven posades a l'altra llengua i comencem a habituar a canviar-la. Això és un esforç de la gent. Per això ho hem d'acabar gestionant així, com us explicava el cas aquest dels companys mexicans, perquè a poc a poc ho intentes gestionar, i clar, excepte que et trobis un taboll d'aquests allò que diu doncs finalment la gent és bastant molt més normal ara, que et trobes un d'allò, doncs igual sí, però bueno, els de Vox també estan parlant en català, o sigui, no podem fer causa d'això. Com t'ha dit? A menys que no te fem sortir? El què? Què has dit? Jo dic que els de Vox també ens estan parlant en català. A menys que no te trobis un taboll. Ah, no, no, ho he dit un taboll, sí, això ho diuen l'alternauta. Per un tio que sigui obtús, que no el treguis d'aquí de la manera, que jo no em poc d'aquí, doncs ja faràs, tio. Jo vaig a l'altre lloc. Molt bé, doncs si ningú més té cap pregunta, donar-vos les gràcies, donar-te les gràcies, Francesc, i sobretot penseu que aquesta xerrada és l'inici d'un cicle que a Òmnium volem fer sobre l'ús social del català. Us anirem informant de la resta de xerrades.
Moltes gràcies per venir a tots i a tots i a Renom Berga per fer aquesta també la nostra casa. Moltes gràcies. Què tal?